Aquesta també va ser de la bici. No està trencat, però està més tocat. No, la bici l'hauràs de deixar, Com van els números? El faig treballar, me doles. Va, ja està. Molt guapo, això. ¿No estarás mejor a bordo de sí? ¿Pero on van? Supongo que acerca las barcas. Aniran cap a la Sant Ramon, em penso. Ara estan sortint els aguts, allà. Això és una cursa, avui és un exemple d'una cursa, diguem-ne una mini cursa, no? Perquè normalment se solen fer més cap a l'alta mar. Avui la farem fins a les boies, com han dit, i és anar i tornar. I el primer bot que toqui, o el primer llegut que toqui la sorra, aquell serà el que guanyarà. És simbòlic, eh? Sí, el primer que s'amorra. Això li diuen també, com li diu? El s'amorra-morra. Se'n diu s'amorra-morra. O sigui, quan ells s'amorren al... Vinga, sembla que les dones tinguin una mica de complicació. A veure... Fixeu-vos ara bé en aquesta carrera que el moment més bonic, el moment més crucial, és quan fan això que hem dit, el sí o no. El més arrambat possible per poder tornar. Va, vinga. Enric, com ho tenim això? Em sembla que hi arribareu caminant, eh? Això vol dir que les tires de les barques, que estan fora de les sembla que porta una mica d'avantatge al llagut, no? Poden sortir d'aquí les paraules d'equitació. El primer que no més la pala, que és negar-se fins al coll poder empènyer les barques. Això era fer la... Va, ja fan així a l'hora, tomben, hem de tombar la boia. Oh! I el bon de noit, preparats per l'arribada, per fer un aplaudiment molt guapo. La gent que avui han volgut oferir voluntàriament. Hem de demanar gràcies a totes les direccions. Molt bé, arribada del Magí. Ara sí que ha tombat. Ara sí que ha tombat. Ja arriba. Els del bot que s'esperin una mica. Mireu ja.
que fan de la banda de fora, que no els veieu, i els altres han quedat a dins. Van tirats. Li fa la senyora. Li fa la senyora. I van omplir la coberta. Ja la tenen pràcticament a grans cordes. Ja la tenen plena. I el vot ja ve. El vot ja ve. Ara, els de fora van de tirar més fort. I els de dins, també. Els veieu els de dins, no? Aquests són els que fan menys feina. Són els que fan menys feina perquè amb el pes ja tomba. Els de fora són els que fan força. Cor de tombar. Estan provant. Ara provaran a veure les botes que poden donar. Molt bé. Aquestes botes oficialment es van donar per primera vegada a Sitges l'any 1954, la diada de la Festa Major de Sant Bartomeu, quan van anar a fer una carrera de bots salvavides i traineres a Vilanova, Sitges i Calafell. Quan va arrencar la regata amb el bot, Això és una experiència. No estamos, pero no estamos. Como los Americans Cup, ¿no? Con los neozelandeses, esos los tipos que ya van pedaleando. A ver esto. Qui plega el dos? Està una mica més pro, a veure. Està prou bé. No sé per què s'ho ha fet, perquè no s'ho ha mirat. No. No había un cuchillete y al final, perfecto. A les 10, sí. Sempre a la Isis li demanem per La proa! No, deu per seguretat, perquè és el canal d'entrada. Claro. És el proa, no? Potser més. Estàs a prova? Trobaran amb una altra embarcació costant i... És que ha amarrat un portaavions. Poseu l'altre aquí, poseu l'altre a la defensa aquí.